Així sona el concert d'any nou de l'Orquestra Simfònica Jove de Marratxí. Enguany el fan en col·laboració amb l'Orquestra de Corda de l'Escola de Música de Bunyola i la Coral Minuet. A més, hi participen tres directors diferents. Ja fa 4 anys que la parròquia de Sant Marçal acull aquest concert. Durant aquest temps s'han repetit peces del repertori com el Trencanous o el Danubi Blau. Això sí, cada any intenten afegir novetats i fer un repertori més modern per arribar a tots els públics. Enguany interpreten, entre altres coses, la banda sonora de la pel·lícula Harry Potter. Un concert ha d'estar obert no només a la part clàssica, sinó a tota la gamma de gent que pugui venir a un concert i conegui temes actuals i li agradi poder escoltar-los a un concert de música clàssica. M'agrada molt la música i per poc que pugui, pues, seguir tot el que puc mirar i escoltar. Tocam, per exemple, el Cascanueces o el Danubi Azul, que també l'hem fet altres anys. Bé, que aprenen música i la música li va molt bé per fer una rutina.